A l'Escola Josep Barceló i Mates de Palafrugell ens organitzem en comissions i departaments per vetllar pel bon funcionament del centre i del projecte educatiu. Dins d'aquestes comissions n'hi ha una que és la de festes, on treballem majoritàriament les festes tradicionals de l'escola catalana, així com la castanyada, el Nadal, el Carnestoltes, la festa de fi de curs i també la festa de la Pau. Des de fa uns anys hem posat una miqueta més d'èmfasis a aquesta última festa, la de la Pau. El que venim fent darrerament, a part de treballar els valors dia a dia, amb el tutor, amb els especialistes, doncs el que venim fent darrerament és cada any pintem al pati un tros de paret i fem un mural, el fan tots els nens i les nenes de l'escola, fem un mural conjunt on normalment hi apareix un lema relacionat amb la pau. Llavors normalment cantem una cançó, tots junts, anem al hall de l'escola i cantem una cançó relacionada amb aquest dia, tots junts. I aquest any, com a novetat, a més, hem fet un mural humà. Vam fer un mural humà amb un cor i del cor sortien l'Arc de Sant Martí, tot això estava format per nens i nenes de l'escola i amb la paraula pau en diferents idiomes. Llavors això, per nosaltres aquesta és una festivitat molt important, l'hem oberta de cara als pares perquè creiem que està bé que es conegui el que fem a l'escola.